és algun referent o algun referent en aquest cas. Clar, jo me recordo que tenia referents homes, sí, perquè en aquell moment, o sigui, els equips professionals que havia no eren com ara. Que... Vale, clar, jo jugava amb ties de 30 anys, claro. Jo en tenia 16. Sí, sí, al llit curt eixes, eh? La feiola, la que fa mal. Per què decideixes retirar-te? És que si aguanto un any més, és que potser ni em convoquen. Ja. I m'ha sortit tot de puta mare, vam acabar fent promo, vam acabar pujant. I clar, pensava, hòstia, és que realment és el final que em mereixo, perquè jo volia acabar així. És que és... I quan decideixes retirar-te, et passava pel cap lo de la Queens League? I jo, de fet, ho havia criticat moltíssim. T'estàs jugant a la Lliga i dues jugadores decideixen anar a jugar a un partit d'aquesta ligutxa, clar, a mi... O sigui, jo... Després va haver una cosa que em va agradar tant la Kings com la Queens, que van decidir exclusivitat. Sí. Algo temporal, això s'acabarà. Jo això ho tinc claríssim. I la Queens s'acabarà. Sí? S'acabarà. Molt bé. I el teu millor moment futbolístic, creus que ha arribat o està per arribar? No, jo crec que ha arribat. És casa meva. És... I l'Europa és la meva vida futbolística. Com ha estat jugar sempre amb la teva germana? Ens ho has explicat una mica. I com ha estat ara separar-te d'ella? Bones cigaleres i cigaleros i benvinguts a una nova entrevista del canal. Aquest cop estem acompanyats per l'Andrea Porta, excapitana de l'Europa femení i actualment jugadora de la Queens amb el Pio Futbol Club, entre altres coses. Andrea, com estàs? Doncs molt bé, relaxada, de vacances. De vacances per aquí, Linyola. De vacances pel poble, família, amigues i... Com han anat les festes? Pues relaxades, la veritat ja tinc una edat, eh? Abans de passar les festes sortint i de ressaca, ara no, la veritat. M'has dit que has anat a córrer? Ai, sí, m'he de mantenir en forma. És que si no, el dia 2 començaré a entrenar i el dia següent hauré d'anar amb cadira de rodes. O sigui, i ens han fet planning a Pio i he de complir. Has de complir, he no? De complir. Sí, si no, ja desvelem aquí que està renovat això, eh? Vull dir sí, que ja sí, està... Sí. El gener continuem. S'ha de fer oficial, però que està, sí, està molt bé. Vale, bueno, començarem, com sempre, parlant una mica dels teus inicis. Tu al col·legi ja li donaves a la pilota? Sí. Sí, de fet, la Pili i jo érem les úniques noies, jo crec, amb tot el poble, quasi, que jugàvem a futbol. La Pili i la teva germana, sí, oi? Vale. Sí, sí, per posar en context a la gent, són dues germanes i pràcticament heu fet la carrera juntes. Tot, o sigui, la Pili i jo hem fet camins superiguals, vam estudiar el mateix, ens dediquem al mateix... Què hem és? Jugat quasi, som mestres les dues d'educació primària. Molt bé. I les dues treballem a l'escola pública a Barcelona i hem fet pràcticament el mateix camí. Sí que va haver un any que jo vaig jugar al Levante i ella va estar un parell d'anys parada de futbol, però hem jugat pràcticament els mateixos equips. Molt bé, contenta, no? Per això. Sí, sí. Ara l'he deixat una mica abandonada, l'he volgut. Sí, en parlarem, tirar-me en gol. I quan et vas iniciar al món del futbol, eren voltada de nens? Sí, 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 que ara és una de les coses que més ha canviat i que és molt guai. Veure que hi ha passi femenina. És molt important. Molt important, i molt important que les nenes tinguin referents. Jo al seu moment no en tenia, de referents. Aquesta és la nostra següent pregunta. Sí. Si tenies algun referent o algun referent en aquest cas. Clar, jo me'n recordo que tenia referents homes. Sí. Perquè en aquell moment, o sigui, els equips professionals que hi havia no eren com ara. Clar, o sigui, al final... No sé, sí, o sigui, hi havia molt poques noies. Jo me'n recordo dels estius anar a campus i de més, i érem les úniques noies, la Pili i jo. Sí, sí, sí. Però sí, tu quan eres nena, recordes? O tens memòria de que hi hagués una lliga femenina professional? Jo, o ni tan sols quan, això? Sí, jo crec que quan vaig ja sent, o sigui, potser cap a l'ESO i de més, sí que recordo que hi havia lliga professional, però no, ni la retransmetien, ni se'n parlava, o sigui, era algo totalment... Clar, és que si no recordo malament, el Barça potser no estava ni a primera. No. I em sona que l'Espanyol era el top. Era el top, sí. No? Més o menys. Jo, de fet, quan estava a Lleida, m'havia enfrontat al Barça, que havia baixat. Clar. Perquè nosaltres estàvem com a nacional. Mm-hmm. I havia baixat el Barça. En aquell moment el top era l'Espanyol. Guanyava copes de la Reina, o sigui... Sí, sí. I ara, mira... Sí, sí, no, ara està a segona, sí, si no sí, m'equivoco. Sí. Vale, estem repassant ja una mica, parlant de tot de la trajectòria. Tu t'inicies al Linyola? Inicio al Linyola. Mollerussa? M'han dit, no? Sí. Lleida? 8 anys al Lleida. 8 anys al Lleida? Sí. Allí vam coincidir. No sí, sé si sí, te'n sí, recordes. Sí, sí.
Bueno. Dintre el seu equip. Dintre el meu equip. llavors vas fer Levante. Levante vaig fer un any, que el Levante de fet puja a primera divisió. Sí. I jo em van fitxar per jugar a primera. O sigui, jo tinc l'experiència de jugar a primera. Ara, wow. No era com ara. Era diferent. Sí. I el canvi de cap al Levante és perquè et fitxen? O correcte. Perquè vas allà a Barcelona? No, jo vaig a Barcelona perquè em fitxa el Levante. Ostres. A jo i a tres noies més de Lleida ens paguen pis, això era tot el que cobrava. O sigui, en aquell moment el nostre equip no era ni professional. Ostres. Sí, sí. O sigui, jo pensava que havia sigut una mica al revés. Al revés. Jo de fet aterro a Barna perquè em fitxa el Levante. Després ja em quedo, perquè ja començo amb el tema de la docència i demés, però clar, jo vaig allà a coste gratuït. I havent de treballar, perquè al final, clar. O sigui, m'havia de viure a Barcelona. Vivíem a Cornellà, això sí, perquè el camp de Levant està allà, Sant Joan d'Espí, Cornellà. Molt bé. Armengol. Explica'ns una mica les experiències dels equips i els motius dels canvis. O sigui, Linyola entenc que perquè és el teu poble i d'aquí pots començar. I aleshores va arribar un moment a Linyola que no hi havia prop de gent. Vale. Llavors, lo típic que... Que acabava el movimento a Leví, deies, és que no, la gent ja començava a diversificar-se i demés. I aleshores vam estar jugant, si no m'equivoco, 2 o 3 anys al Mollerussa. Vale. Fins a... També amb nens, eh? Amb nens. Un pare m'ha dit que eren les més bones de tots els que jugaven. No, dels contrincants, saps? O sigui... Que juguen contra el germà? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Contra l'Olegre, que jugava a l'intercomarcal. Sí, sí, sí. Com a l'intercomarcal. A l'EFO. També és intercomarcal. Sí, aquí també jugava, recordo. Molts de l'institut jugaven. I se'ns enfrontaven. I aleshores al Molle vaig estar jugant fins que no vam poder jugar més amb noies. O sigui, que era cadet. Cadet, és veritat. Als 16 anys tu ja no podies jugar més amb noies. I aleshores en aquell moment hi havia el Robert i el Lluís Cortés, que portaven, eren entrenadors de Lleida femení, i aleshores ens van fitxar. Vale. Perquè a Lleida sol hi havia el Lleida, que tingués equip femení llavors. També hi havia l'AER. Ah, hi havia el Pardinyes, de fet el Pardinyes en aquella època eren bones. I el Lleida s'estava com iniciant. De fet, l'any que fitxem, ascendim a Nacional. Vale. Perquè, clar, abans hi havia menys categories, que ara també s'ha de dir. Sí, sí, sí. Sí. Però sí, ja hi havia l'AEM, hi havia el Pardinyes, n'hi havia molt menys. Però igual us estic parlant, jo que sí, me'n recordo que era amb el Lleida, no hi havia futbol base femenina, érem només el primer equip. Vale. Clar, jo jugava amb ties de 30 anys. Claro. Jo en tenia 16. Sí, sí, al llit curteixes, eh? Sí. I amb tios també ens va. Sí, també. Jo, també, o sigui, a mi m'encanta que hi hagi base femenina, però jo, o sigui, la meva experiència és superbona. Sí. Sí. Nosaltres a la nostra categoria amb l'EFU, abans de que anés a Lleida, tenia una noia també que es deia Alba... Era de Penelles, ja no me'n recordo. I recordo també que ho feia bé, o sigui, ho feia molt bé. Jo tenia l'Olga Moreno. L'Olga Moreno, clar, una noia de Quibircaire. Que també ho feia molt bé. Sí, sí, sí. I és una bona experiència, la de jugar amb tios, o sigui, jo ho tinc claríssim. Sí, sí, sí. Però o sigui, el Salve a Lleida, que deixes de jugar amb nois, i només amb noies. Exacte. Vale. Llavors ja 8 anys, i ja, quan estudiem la carrera i tot, o sigui, ens anava genial, Aquí a Lleida vas estudiar la carrera, llavors te'n vas a Barcelona i comences a treballar. Exacte, mentre estàs Levante, sí. Un any al Levante. I Europa. I Europa ja. 10 anys. Fins a retirar. Fins al juny. Que després en parlarem. Sí. T'ha agradat el viure a Barcelona? Perquè ara és una cosa que m'ha vingut al cap, de que jo vaig anar a Barcelona i vaig tornar, o sigui, de rebó. O sigui, va ser estudiar i tornar. A mi m'agrada. Sí. Sí, m'agrada. O sigui, m'agrada molt, venir al poble i realment ho necessito. Però a mi jo em vaig adaptar molt bé. Estàs per l'Hospital Clínic, que algun cop ens havíem trobat. Sí. Ara no, ara estic més a la zona de Llucmajor, bueno, de Virreinat cap amunt, saps? Sí, sí. Bueno, tinc el... Uns tiets meus tenen el pis allà a Llucmajor. Doncs per allà. A la parada directa. He viscut a diversos llocs, vam viure al Clínic, després vam anar al poble nou, bueno, al final Barcelona també s'ha intentat fer moure, però hem arruïnat. Sí, sí. Moure i, sí, per sobreviure, no? Per sobreviure. Sí, a vegades ho penso, és que se m'assoca viure a Barna. Però clar, ara ja amb el futbol és veritat que fas una part social superguai i superimportant. I aleshores, clar, jo ara penso, hòstia, a mi ara tornar aquí... Realment, em faria durinyo, Realment el futbol és lo guai que et deixa, no? Perquè jo entenc que a part de amb les noies que d'això, també potser heu fet inclús amistat
amb gent de, jo que sé, del públic o que us ha vingut o sí, no. Sí, sí, o sigui, sí que és veritat que això l'europeu té, i jo per sort a Barcelona, exceptuant el Levante, només he viscut la part de l'Europa, i l'Europa és un club de barri increïble. Molt bé, no? O sigui, jo recomano que no va veure algun partit perquè s'ajunten allí 3.000 persones a un sí, partit de... Tant, o sigui, femení, crec que l'any passat vam arribar als 1.600 i alguna cosa. Déu-n'hi-do. Que això hi ha camps de primera divisió que no ho fan. No, no. Me'n recordo la promoció d'ascens contra el Levante, que va ser el meu últim partit a casa, em sembla que hi havia 1.650 persones. O sigui, en un partit de femení. Ja. És increïble. És el partit amb més públic que he jugat? Jo sí. Bueno, i l'Europa també. Ja espera't que arribi a les finals de la Queens, que ja veuràs tu. Clar, ja, és veritat. Seria increïble. Armengol, fes-hi tu la pregunta. Que... Jo tinc un altre dubte. Ah, vale. Quin va ser el motiu del canvi del Levante a les Planes a l'Europa? Perquè el Levante sí que era primera divisió. Era primera divisió. I entenc que l'Europa, doncs no. No, l'Europa estava en aquell moment a Nacional, una menys, vale? Ja us dic que amb el temps s'han anat reestructurant, però en aquell moment hi havia poques divisions. Mm-hmm. I de fet la primera divisió no era ni professional. A mi el Levante em proposa renovar, però aleshores ens diu que no tenim pasta, que això ho entenc, perquè també és un club de barri, sí, sí. I que ens hem de pagar més. Llavors, clar, o sigui, jo jugo a primera divisió a qualsevol preu, no, doncs això, tampoc. Això era gratis, serà, directament. Clar. Jo què sé, jo el primer any vaig allà, em paguen pis, treballo per costejar-te el teu, sí. Però clar, el segon any era un altre cop entrenar 4 dies, viatjar per tot Espanya, a sobre de treballar i a sobre m'he de pagar un pis. I vaig pensar, sí, mira, sí. A mi el que m'importa realment és jugar a futbol. He tingut ja l'experiència. Hi ha gent que es va quedar, eh? I és totalment lícit. Sí, sí, sí. I aleshores ens va fitxar a l'Europa, primer va fitxar la Pili, i a mi ja m'havia trucat, perquè jo els vaig dir que, clar, jo no acceptaria qualsevol condició per jugar a primera divisió. Clar. Que això és la realitat del futbol femení de fa 10 anys. Exacte. I ara totalment. Potser no passa tant. Ara no passa tant. No passa tant, entenc jo, però vull dir tot i així, vull dir, fa 10 anys, no es fa no res. Sí, a veure, al final tu has de decidir si vols estar una divisió alta. Jo me'n recordo que devia tenir, quan vaig jugar al Levante, 22 anys. Jo podria haver dit, va, doncs me quedo un any més i és un escaparate. Eh? Sí, després, sí, sí, si pots dedicar això, és un escaparate. Sí, sí. Però mira, jo el que volia era jugar a futbol, saps? I m'era igual un, i la divisió també m'era igual. Molt bé. Va, ja que l'Armengol t'ha fet una pregunta aquí, perquè hem dit en farem una cada un, però ja t'ha fet jo la que fa mal. Per què decideixes retirar-te? Bueno, jo ja portava pensant, ho feia un parell d'anys, però és veritat que quan, i això sempre ho he explicat, quan t'arriba el moment, el sents i no hi ha marxa endarrere. Jo més o menys, jo vaig anunciar a l'equip que vaig fer una roda de premsa i vaig anunciar a l'equip que em retirava l'abril. Vale. Clar, l'abril, o sigui... Ja ho portaves meditant. Jo ja ho portava meditant. Jo al desembre ja vaig decidir que em retirava. Perquè ho sents que s'acaba una etapa. Et costa entrenar. Sents que ja ho has donat tot. Vale. I vols acabar bé. I jo sempre deia, i ja ho sé que quede com muy, no, muy melancòlico, de que prefereixo deixar jo el futbol que no que el futbol em deixi a mi. No, però... I volia retirar-me estant bé. Sí, sí, sí. No volia retirar-me ni al banquillo. Marxes com a capità. Potser això és una mica d'ego, però jo pensava, hòstia, és que no vull veure'm al banquillo, que sembla que et retiris perquè no jugues i me sent capità. Que l'entrenador pugui tindre la cosa de no la faig jugar i és capità. No sé, una mica... I jo, Sergi, t'he dit que aquest últim any que vaig estar a l'Europa, jo estava acostumada a jugar-ho tot. Sí, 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 sí. I aquest últim any ja hi havia algun partit, hòstia, no jugué titular, hòstia, jugués mitja hora... I clar, dius, hòstia, és que igual sí que s'ha acabat una etapa, però és que jo pensava, és que si aguanto un any més, és que potser ni em convoquen. Yeah. I és veritat que, hòstia, que 32 anys que tenia ja pesen, però hi ha una part de dir, hòstia, és que em vull retirar també. Em vull retirar i després m'ha sortit tot, o sigui, m'ha sortit tot de puta mare, vam acabar fent promo, vam acabar pujant, i clar, pensava, hòstia, és que... realment és el final que em mereixo, perquè jo volia acabar així. És que és, bueno, la foto teva de que t'estan aixecant el dia de l'ascens i amb l'afició, amb les 1.000 i pico persones, dius, ostres. I cada vegada em reafirmo més que va ser una bona decisió. És com quan el Xavi retira amb el triplet. Sí, clar, sí, sí. És que jo creia que em mereixia acabar així. I mira que això ho vam dir a l'abril, quan no anàvem ni primeres. Clar. O sigui, podia haver acabat molt bé,
o podia haver acabat, que hem fet una bona temporada, però per mi era el moment i vaig tirar endavant. I t'ho dic, em reafirmo amb la decisió, vaig acabar, o sigui, guanyant el camp del Levante, la tornada 1-2 o 2-3 al minut de... a la pròrroga, sí, sí, sí. I va ser com, bueno, i vaig acabar molt bé, eh? Van fer un vídeo que va ser increïble. Sí, vam veure. I la veritat és que continuo pensant que va ser una bona decisió. El que sé, ma germana em diu, o sigui, no tindràs l'experiència de jugar a primera ref. Dic, bueno, però... Primera ref és el que ve després de... O sigui, ara hi ha la Lliga Professional. Lliga F, no? La Lliga F, llavors hi ha primera ref. Que és la... I una segona A. I que agafa tota Espanya, i l'any passat estàvem a segunda ref, que representa que agafa meitat d'Espanya. Nosaltres jugàvem Madrid, Galícia, País Basc, o sigui, tota la part nord. Mm-hmm. I hi havia dos grups. Vale. I aleshores del nostre grup va pujar Atlètic de Madrid, B i nosaltres, mm-hmm. I de l'altre grup, no sé, em sembla que algun de Canàries, no sé, no tinc ni idea, no, vale. No vaig seguir més, però sí, sí, va ser una molt bona decisió. I quan decideixes retirar-te, et passava pel cap lo de la Queens League? No. O va ser després? Això, aquest és el dubte que ens surt a nosaltres. Com te ve això? A mi, jo de fet, ho havia criticat moltíssim. Mm-hmm. Sí. M'agrada, és graciós, sinceritat. Sí. No, jo, de fet, ho havia criticat. O sigui, al meu equip hi va haver una situació de dues jugadores que quan ens estàvem jugant la Lliga va començar la Queens. Que era més o menys al maig. La pregunta que venia després és, creus que afecta al futbol femení català? Ara us explico. Ja, i aleshores, o sigui, t'està jugant la Lliga i dues jugadores decideixen anar a jugar a un partit d'aquesta ligutxa, clar, a mi, o sigui, jo... Com a capitana. O sigui, jo com a capitana i com a jugadora compromesa, no m'ho puc creure. T'està jugant la puta Lliga i tu... te'n vas a jugar un partit contra, no sé, tio, jo estava flipant. I aquí jo vaig... Contra Science. Sí, aquí em vaig enfadar molt. Jo he sigut molt destructiva amb la Queens. Després va haver una cosa que em va agradar tant la Kings com la Queens, que van decidir exclusivitat. Sí. Això et va agradar? A mi em va agradar això, perquè no afecta els clubs. Tu decideixes si vols jugar a un club o si vols jugar a la Queens. Però s'ha encarregat amb moltes... O sigui, hi ha jugadores molt top de primera ref que han decidit... No et pensis de ser. No? No. Les jugadores que hi ha com de nivell alt són gent com jo retirada. Van de tornada. Van de tornada. La MAPI. Exacte. I aprofiten això. Vale. La Marta Velasco, que és jugadora 11 del meu equip, que per mi és la millor jugadora de la Queens, la tia ja té, o sigui, és més gran que jo, és una tia que ha sigut Baló d'Oro de futbol sala, o sigui, és increïble. Però clar, va, o sigui, torna. O sigui... ja ho ha fet tot. Sí, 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 sí. Com jo considero que ja he fet el que havia de fer. Però hi ha gent jove que ha trobat allí una manera de cobrar diners per jugar a futbol, que és algo que els he agradat. Però jo sempre ho he dit, a mi el tema de l'exclusivitat et va agradar. Em va agradar per això, perquè no afectes als equips. Perquè, clar, el que va passar és que molts equips, o sigui, ara em falta aquesta jugadora, perquè ara he d'aplaçar el partit perquè ja... Ostres. Així. Clar, jo aquesta part la vaig criticar molt, perquè llavors sí que em donava la sensació que la gent escollia la pasta abans del compromís. Pasta i visibilitat, no? Pasta, visibilitat, no sé, és un forat de que pots sobre diners. Sí, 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 sí. És algo temporal, això s'acabarà. I això ho tinc claríssim. I la Queen s'acabarà en menys d'un. Sí? S'acabarà. Carregant. Sí, sí, sí. Hòstia. Ja tu creus que sí? Sí. Això s'acabarà, o sigui, no podem durar aquestes coses perquè la gent sempre... Ja. Yeah. De fet, les competicions que han fet han anat deixant l'audiència. És normal. A mi, o sigui, jo, ell ho sap, l'Armengol ho sap, que jo soc no fan. Consumidor. Ho consumeixo de tant en quant, tampoc et pensis que estic el diumenge allí perquè el diumenge entre que juguem a veure qualsevol altre partit, però soc, bueno, consumeixo. Però la Kingdom ja m'ha sobrepassat. T'ha sobrepassat. Sobrepassat. És que això és el que els hi ha passat, també. Ha sobrepassat a tothom perquè acabo l'split, ara faig la copa, ara faig no sé què, ara m'invento la Kingdom. Llavors, clar, la gent, a vegades, necessita un paron, la Kingdom, no és... O sigui, a mi m'ha anat de puta mare perquè he fet ja la Kingdom. Sí, sí, sí. Però, realment, si tu pares i comences a gener, la gent comença a entrar. Clar. Això és com els programes de la tele, quan els fiques massa repetidament, la gent ja no mira.
O fiques una sèrie i al cap d'un any treus la segona temporada, la gent ho agafa amb unes ganes increïbles. Sí, sí, sí. Jo ja us ho dic, no m'imaginava i de fet no m'hi veia, és que no era el meu món. I jo... Bueno, de fet tampoc has fet res. És a dir, tu vas a jugar allà però no t'has fet ni tuits. Jo sí, jo soc d'aquestes. Jo vaig vas a jugar i punto. I jo respecto molt la gent que s'ha fet canals, la gent que dona... Jo, a veure, donaré bola a les xarxes doncs, quan em regalin alguna cosa. Sí, sí, sí. Sí. Moles, sí, sí, sí. Que ja costa zero. Però no ho veig. Per mi no és un escenari. O sigui, però entenc que hi ha gent jove que és un escenari. I ho trobo superrespectable. Però és el que us dic, que jo ho he criticat molt perquè, clar, veia que la gent es deixava de banda el compromís. Jo havia sigut una tia mega compromesa, sí, sí, sí. Per quatre xavos o per tenir una visibilitat perquè et coneguin, i això jo no ho compartia gens. A mi, de fet, al juny, quan em retiro, al cap de 2 setmanes em truquen Lluís, que està de gigantes, sí. Que col·loquen per allí. Va, vine a fer un partit... Bueno, ara està a Qatar. Em sembla, no? Sí, sí. Va, vine a fer un partit, no sé què. No. Després em tornen a trucar al setembre. Va, vine, és un partit, no? No. I m'han trucat, o sigui, 4 equips m'han trucat. I sempre he dit que no. Llavors, al novembre em va sortir això de tio. Que em van trucar, jo ja tenia cursant millor de futbol. De competició, no? Va, es troba moltíssim a faltar, tio. La competició de guanyar. No? Jo m'anava a córrer i pensava, no sé cap a on collons vaig, tio. Pujo el meu barco. Però cap a on vaig, eh? Això és una merda, tio. Això és una merda. I mira, em va venir just al moment que crec que mentalment més ho necessitava. I vaig valorar, o sigui, jo me'n recordo... Pobres, vaig amargar les meves amigues, estava a Olot amb unes amigues i estava en un dilema moral. Hòstia, és que ho he criticat, és que clar, és que jo encara no m'hi veig, no sé què. Em diuen, sí, prova-ho. Al final vaig dir, mira, prendre pel sap. Molt bé. O sigui, el canvi de xip va ser trobar de falta al futbol. Sí. Bueno, i que li, al final ella criticava lo de la no exclusivitat, li hem donat l'exclusivitat. Bueno, o sigui, exacte. A com si t'haguéssim casat una mica més amb la teva manera de pensar i al final pues, has dit... Sí, i al final he pensat, ho provo. I ara des de dins ho he vist diferent, eh? Però ho he vist bé. Al principi em va costar una mica, però ho he vist molt bé. Molt bé, molt bé. Fes la següent, segueix, si vols. Segueix tu. Com ha estat jugar sempre amb la teva germana? Ens ho has explicat una mica. I com ha estat ara separar-te d'ella? Bueno, Durillo, jo crec que ella... Jo perquè el meu dia a dia al final vas fent i tal, jo crec que amb ella li ha estat més difícil... No trobar-te el vestidor. Exacte, de no trobar-me el vestidor. Clar. I clar, la Pili era segona capitana també i ens donàvem molt suport a totes les capitanes perquè les capitanes, que érem 4, portàvem molt temps i jo crec que la Pili em troba molt a faltar. Jo també em trobo a faltar, però és diferent. Clar, tu no estàs al lloc on us trobeu sempre, diguéssim. Exacte. Jo he sortit una mica de l'Europa i ella continua dins, no està sent un any gens fàcil per elles perquè estan en una categoria molt exigent. Bueno, de moment estan en zona fora, sí, de... Sí, estan fora de descens, però bueno. és una lliga molt complicada i els anys que vas molt bé són molt fàcils, sí. I els anys que vas malament a nivell de vestuari també és complicat, eh? Mm-hmm. I bueno, no sé, tampoc crec que li quedi molt a la Pili. Ui, que estem anunciant coses de... Sí. Moltes bombes. Està cansada també. És que tenim una sort de... Jugadora 11 i 12, Pili i Andrea. Què li dic, tia? Vine a Pio, que segur que et volen. No vull saber res de futbol. Bueno, al cap d'un any dirà que llavors sí. No, que ja canvia el xip. Quan jo em retiri del... 5 mesets. Tu has estat 5 mesets només a canviar el xip. Són 5 mesets. Vale, Armengol, què? I quan vas decidir retirar-te de l'Europa... En algun moment va passar pel cap anar a jugar a Linyola a futbol sala, que el femení ara està al que sigui tercera divisió. Ja, he flipat, eh? La evolució que hi ha hagut de Linyola amb el futbol sala. Sí, sí, sí. I parlant amb en Xavi Alís i... El Pollo, que és... Sí, bueno. Una feina brutal. No se m'havia passat mai pel cap. Ja per a futbol sala crec que soc malíssima. Bueno, però és que veiem que jugarà Montse Carles... Sí, que també sempre he jugat a futbol femení, sí, a futbol 11. Sí, sí. Però és guai, eh? Que gent així del poble, les poques jugadores que juguem a futbol de Linyola, i és molt guai que estiguin allí. I jo sé, es veu que tenen un equipazo, saps? Sí, van terceres. Hem pujat aquest any. Quin creus que ha sigut el teu millor i pitjor moment futbolísticament? Hòstia.
Bueno, de moments en tinc molts, eh? O sigui, molts partits guanyats a temps de descompte, per mi això és... per mi això és increïble. Jo de moment futbolístic crec que em quedo amb l'últim any, quan vam ascendir amb l'Europa, perquè va ser un partit... Poder jugar a la promo va ser un regal, perquè de fet nosaltres jugàvem contra l'Atlètic de Madrid la Lliga allà, qui Ostres. guanyava la Lliga, ens van guanyar elles 1-0, i llavors nosaltres quedàvem en promo, com vam jugar contra el Levante de València, que està en l'altre grup, i ens ho vam jugar a anada i tornada. I l'anada la vam fer a l'Europa i la tornada la O vam sigui, fer tot el que aquí. t'has parlat del Levante no és el Levante Las No, o Planas. sigui, el És el Levante... Levante de El de la diguéssim. promo és el Levante de València. Vale, El Levante vale, Udé. vale. I el que vaig jugar és el de Sant Joan Despí, que Vale, encara està a Levante la Las primera Planas. divisió. Sí. Exacte. I jo em quedo amb el moment d'haver guanyat la promo. Vale. I el pitjor, bueno, ja anys a l'Europa ho hem passat malament, les coses com siguin. Futbolístic Sí, a o en mitja general? taula, Ah. no? Anys durs que no acabes d'arrencar. Però bueno, possiblement em quedo quan em vaig lesionar una setmana de començar la Lliga. De fet, és l'any que pugem a Nacional, de Nacional a Segunda Ref. O sigui, va ser una pretemporada brutal, que em sentia superbé, i juguem un partit contra el Barça B, i al temps de descompte, crec que el genoll, dic merda, em vaig trencar el menisc, no em van operar ni res, però vaig estar 2 mesos. Si no debuto fins al 30 d'octubre, és que me'n recordaré perquè era el meu Buah. cumple, al camp del Huesca, i guanyem 2-3, marco un gol amb l'esquerra, que dius, l'esquerra mira, que és de palo, i és la que m'havia lesionat. I aquell per mi va ser la lesió, va ser un bajón, perquè m'havia patit una lesió de llarga durada. Molt bé. I el Sí. teu millor moment futbolístic, creus que ha arribat o està per arribar? No, jo crec que ha arribat. Ja està. Sí, la Queens guanyaran un títol al Camp Nou, i però Sí, llavors no, no serà el igual... millor. Ja, és que és diferent, tio. No, no. És que no és futbol. I no t'ho deu sentir com teu. Al final, l'Europa, 10 Exacte. anys, tu sents com L'Europa teu. és casa meva És i que... l'Europa és la meva vida futbolística. Clar. Això és, bueno, és com qui, jo sempre ho dic, és com quan vas a fer una lliga d'empreses, Sí. però diferent, no? O sigui, la magnitud és molt més gran, però no és futbol, és show. Ja. Llavors, a mi em va costar una mica al principi això, de dir, hòstia, clar, és que això no és futbol. Ara, de sobte, jo me'n recordo el primer partit, de la Kingdom, Jo ho vaig veure. anem 0-0 contra Porcines i al minut 18 de sobte vas 4-0. Dius, com pot ser, no? Que si un Gol dau, que si gol doble. doble, que si una carta secreta, que si un penalti. I dic, clar, jo aquell dia vaig ser, vale, canvia el xip. Canvia el xip i, no, i si perds no passa res. Exacte, jo qui vaig... O sigui, la Queens jo ho defineixo com no guanya el millor equip, No. guanya qui millor sap jugar les seves cartes i qui millor s'adapti a les circumstàncies. Sí. Perquè tu pots fer un partit de merda, arriba el gol doble, marques i has guanyat el partit. O sigui, no guanya el millor equip. I això Sí, forma sí. part del show, del joc que s'han inventat i del dinamisme que... Sí, tal qual, tal qual. Òbviament, si jugo al Camp Nou o jugo a algun estadi, seran moments que em sumaré les meves experiències, però no serà un moment futbolístic, serà una De experiència. show. Sí, de show. De show. Sí. Com el que la Rosalía t'ha convidat a cantar un... Exacte. És que és així. Vale. Bueno, crec que hem fet una bona repassada de la teva carrera, no? Sí? Creus que sí? Sí. O sigui, Una ens hem mica. deixat alguna No, no, cosa? No? vaig superbé. Vale, ara voldríem entrar una mica en un petit anàlisi del futbol femení, ja n'hem fet una mica, però què creus, quins són els aspectes que han canviat més des de que has iniciat a que has acabat el futbol femení? Bueno, jo l'aspecte que més ha canviat i el que us he comentat abans és l'aspecte de tenir referents i això és fruit de que els clubs han treballat per tenir una bona base. Que abans el femení, que en alguns clubs encara passa això, el femení era el que tenia els pitjors horaris, i us ho dic, Sí, que sí. encara passa. A Lleida, me sembla que entrenàveu a les... És que em sona a les 9 de la nit de tots els divendres i... Sí. O sigui, el femení sempre ha tingut els pitjors horaris. Sempre ha jugat el dissabte a les 8 del matí, eh? O sigui, Mare amb meva. nenes i així, encara hi ha molts clubs que ho continuen fent. L'entrenador menys preparat és el que s'agafa la base femenina. Crec que està canviant, hi ha molts clubs, hi ha molta gent a darrere que intenta revertir això. Però jo crec que el canvi més gran és amb el tema dels referents, d'omplir estadis. Igualment crec que el Barça
És una utopia, eh? També, el que passa al Barça, de que això que omplen el Johan i demés, no passa a tots els clubs. Hi ha molts clubs de primera divisió que passen molta gana. Clar, és que el Barça al final és un club que està recolzat pel per Barça masculí, per una estructura econòmica enorme. I estem parlant de que és deficitari i a tu et dona la sensació de que no, de que és tot de llum i de coses boniques, però al final la realitat és el club que s'ha de mantenir per ell sol i que viu d'això. Sí, sí. O sigui, i per això us dic, jo crec que, o sigui, darrere el Barça hi ha molts clubs de primera divisió, clar, que no tenen les jugadores tot el que tenen les jugadores del Barça, i això és una realitat. Clar. I passa a primera divisió, a primera ref mateix, l'Europa s'enfronta contra equips que entrenen al matí, contra jugadors que viuen d'això. O sigui, les desigualtats sempre hi són amb una mateixa. L'Atlético, potser. Bueno, un espanyol mateix, sense anar més lluny. Ostres. Entrenen al matí. Oh. I l'Europa entrena a les 7:30 de la tarda. Perquè i has de compartir treballa. Camp. Clar, tothom. Mm. Perquè tu no pots tenir jugadors professionals. I tema fisio i això? O sigui, clar, tu has vist que ha canviat molt? Poder. Jo quan vaig començar a Lleida, crec que l'entrenador i el segon eren fisios, delegats, eren tot. Vale. Sí, jo sí, crec sí. Que amb això sí que els clubs s'han... En general, els clubs, se li ha donat importància a figures que abans no se'ls donava. Mm-hmm. No sé. I els aspectes que encara tenen molt marge de millora? Bueno, hi ha un aspecte de visibilitat que és claríssim. O sigui, diries la visibilitat el que... Sí. És que el... Perquè, o sigui, trobo que sí. O sigui, no per retransmetre al final de la Champions femenina dones visibilitat al futbol femení. I amb això jo crec que, sobretot la televisió pública, s'equivoca molt. Perquè llavors ve el 8M i tothom dona suport a l'esport femení, quan al dia a dia no el donen. Clar. Fer una bona inversió de diners, de patrocinadors... Parlo amb esport femení en general, No hi és. No hi és això. Mm-hmm. No tenen recolzament els clubs. I jo crec que hi ha una part de visibilitat, d'apostar... que, bueno, està molt desdibuixada. Ens fan creure que hi és, però no hi és. Mm-hmm. Jo és que no sé. he vist una dada que, en principi, si no m'equivoco, el sou que s'hauria de cobrar ara a l'Europa és de 5.000 anual, mínim. 5.000 anual. O sigui, ho he trobat com... Sí, sí. És una mitjana. Anual brut, estem parlant. O sigui, estem parlant de que... Quan és això al mes? Menys de 500. Menys, perquè és brut. Vull dir, estem parlant de 300 i 300 i pico. Vull dir, és que és com l'entrenador del Bellcaire de tercera catalana. Sí, sí. No, o sigui, ara no ho faré, però si us parles de sous, jo crec que al·lucinaria. Ja, o sigui, és que... I jo crec que els clubs fan esforç, l'Europa ha fet un esforç molt gran... tant l'any passat a segona ref com en guany, que és un esforç molt gran per un equip de barri, però clar, no és suficient. Clar. No és suficient perquè, clar, te compares amb altres clubs que tenen una estructura brutal i clar, no tens res a veure. Ara, jo crec que el que falta és això, apostar, però una aposta real, no de paraula. Però bueno, jo sempre ho dic, el futbol al final és un reflex de la societat que vivim. Ui, tant. Llavors, clar, sí, tenim una societat... patriarcal total i tu mires les inversions en masculí i en femení són super diferents. Tu mires el que cobre un tio que pot estar a l'Europa i una tia de l'Europa i l'Europa està més amunt i vamos. L'Europa femení. L'Europa femení sí. Amb l'Europa masculí. Està en l'Europa femení una categoria més o dos més perquè... Dos més. La segona ref. Segunda ref sí. I després ja... Primera. Amb tios n'hi ha una més encara, clar, o sigui... És que el sou mínim que estem parlant, que haurien de cobrar mínim, és que se l'embutxaca una persona primera catalana. Per no dir-te que coneixem gent que a segona catalana se l'enduen multiplicat per dos. L'any passat hi ha aquest dies a l'Europa que cobraven 750 euros al mes. A segunda ref, entrenant 4 dies... De les 6 de la tarda a les 10 de la nit, perquè el dia que no tenies gimnàs tenies nutricionista, el dia que no tenies nutricionista feies dos dies a la setmana de vídeo, jo arribava allà a les 6 de la tarda i sortia a les 10 de la nit. I viatjaves cap de setmana sí, cap de setmana no. I a Galícia. Exacte. No a Madrid. Sí, sí, sí. Que no és a prop. 150 euros.
i arriba allà i no juga. Alguns. No, hosti. Clar. 150 euros. Hi havia alguns... Déu-n'hi-do. Ah, o sigui... Déu-n'hi-do. Bueno, crec que hem fet la denúncia també. Sí, que... sí. Sí. I ja us dic, crec que l'Europa fa un esforç i crec que tenen super ben considerat el femení. Però clar, l'Europa no pot fer una aposta si no té ajudes externes. Claro. Si no hi ha una ajuda, sí, sí. L'ajuda del consistori, ajuda de les federacions mateix, la merda de la Federació Espanyola. Sí, sí, i catalana. Que amb el que s'embutxaquen de diners. Que és increïble. És que, sí, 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 sí. És que sí, és sí, increïble no? El... Bueno, són uns rates, tu. Sí, sí, sí. No, és que ara, és molt ara, fort, tio, és que és molt fort. Ha vingut l'Andrea a parlar clar. Sí, no, no. És que pagues una targeta, no us exagero, potser una targeta vermella et costa 100 i pico euros. I dius, hòstia, tu ves sumant això cada cap de setmana. Em sembla que els arbitratges a segona ref, no sé si valen cada partit quasi 1.000 pavos. Hòstia, de veritat. És millor ser àrbit, no? Sí, cobres més, tio. Clar, avui, al final... O sigui, no sé, jo la federació, això sobretot és de la Federació Espanyola. Eh? Sí, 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 sí. Bueno, entrem a la part final, vale? Ara riurem una miqueta, o esperem riure una mica. Són preguntes ràpides i després acabarem amb quatre propòsits que et puguis fer pel futur i pel 2024, vale? Va, preguntes ràpides. A dalt o a baix? A dalt. Discoteca? La gent riu, però és que jo sempre... No, no, vinga, vinga, dale. Discoteca o festa major? Festa major. Gin tònic o gin lemon? Gin lemon. Aitana o Alexia? Alexia. Futbol de barri o la primera divisió? De barri. Victòria al minut 90 o victòria de golejada? Minut 90. Tecno o reggaeton? Reggaeton. Truita amb ceba o sense? Amb ceba. Dutxa pel matí o per la nit? Per la nit. Presidenta de la Queens més simpàtica? La meva. Sí? Sí. A vegades fa una cara una mica així, però com que és la meva, diré la meva. Vale. Has tingut el contacte amb les altres? O? Bueno, els veus per allí. Jo ja us dic que sóc una tia que vaig bastant al meu rotllo. Eh? Va, o sigui, sí. Igual pot ser que et passi... Jo acabo d'aterrar i jo sé que hi ha gent que està molt posada allà dins i que va als xup-xups i tal. Jo això ho deixo per la gent jove. Eh? Jo vaig bastant a la meva bola. De fet, hi ha molta gent que no la... No saps qui són, no? Això no he dit, potser et creus algú... El dia de la Corona d'Oro tenia una al costat, vam anar a la gala i li anava, però això qui és? No, aquest no sé què. Va, o sigui, és que no ho deixem. Jo m'aniré situant. Contacte més famós del mòbil. No la, sé. La Presi, potser. Sí, la Rivers. La Rivers, no? La Pili Porta. La Pili. Bona, bona. Un somni per complir. Fora del futbol, pot ser, sí, perfectament. Sí. Viatjar a Japó. Mira, jo vaig anar aquest estiu. No. Sí, sí. Falta alguna cosa, ja ho saps. Un objectiu que t'hagis proposat pel 2024. M'he proposat llegir-me 16 llibres. Wow. Aquest també em vaig llegir. Estic a pel 15, vull superar-me. O sigui, és el mateix que ens va dir el Toni Vicente. Ah, és veritat, és veritat. Que li vam dir, no tiris del tòpic, saps? Quin és l'últim que t'has llegit, va? Perquè... Ara no, l'últim que m'he llegit és el de la Carmen Mola, La red púrpura. I ara m'estic llegint un del Joel Dickers, que es diu La desaparició de Stephanie Miller. Veus? No em sona el llibre, però l'autor sí. L'autor sí. Sí, sí. M'agrada, sí, novel·la negra. I m'he proposat llegir-me 16. No sé si... Ara crec que màxim arribaré 15. A veure si el 2024. Creus que seguiràs vinculada al món del futbol durant molt temps? És a dir, ja sigui a la Queens, d'entrenadora... No, crec que no. No et veus d'entrenadora? No. O sigui, suficient. No, sí. Crec que... N'hi ha alguna base o...? Per ara és algo que no... També deia que no em veia la Queens i al final era rata la Queens dels collons. Però... no, per ara no m'imagino. Molt bé. I ara que demanen 1.000 títols, tio, esto que és? Ja. Torna a estudiar. Més diners per la federació. Hòstia, és que pares de pagar-los, saps? Sí, sí, per això. La federació se'ls embutxaca. I renovar cada any pagant. Sí, sí. És a dir, un cop te l'has tret has de renovar, si no... És un... Va, i l'última pregunta que fem a tothom, a veure en quin rànquing et situes. Quants cubates l'últim mes? Uà, és que clar... Més de Nadal. Clar, és que més de Nadal... És, a veure... Vaig fotre un partit d'altre? 10, potser, 8 o 10.
Pues crec que et situes en segona posició, eh? És que clar, m'heu agafat amb el sopar d'empresa, que bé, tres o quatre devien caure. L'últim dia de col·le, que ens vam quedar fent cuates i segur que si no, sí, devien caure. No, pues, aquests Nadals, un dia em vaig fotre un gin tònic. Pues deu. Jo, no, crec que estàs darrere. És que vam fer una entrevista al Pau de Pons. Sí. Pau de Pons és segon. Llavors hi ha el Grae, que és el periodista de l'esport, que crec que va anar primer, no? I el Joan Soler. És que el Joan Soler no hi era jo. Ah, que també que... és un altre, és un TikToker del Barça. Sí. Però estàs allí, allí, eh? És que el Toni Vicente ens va dir que cap. Dic, ostres, malament, Rai. I ens va dir que... ens va dir que cervesete, que cerveses. Sí. A veure, jo us he de dir que no surto molt, eh? Però quan surto, òbviament, ahí... tres cubates estàs. És un mes que jo crec I que... I clar, m'heu pillat a desembre. Quan m'ho dieu al gener, que estic hivernant, no me n'he fotut cap. Que estàs llegint a que gener. Que estic llegint. Que sóc una persona, ja. Pues res, no sé si tens alguna pregunta més. No, no, per mi ja... Has estat bé o què? Super. Armengol. Sí? Tu també? Sí, sí. Super. Pues res, esperem que us hagi agradat. També, veus, les despedides les fem a... les fa el Genís. I res, us deixem l'entrevista per les xarxes. També penjarem reels. Podrem penjar alguns reels d'aquests de la Queens? Mateus, fiqueu que els mexicanos estan molt zumbats. Els mexicanos tindreu moltes visualitzacions. Haurem de posar subtítols en castellà. Ponerlos sí. En castellà. Sí, aquí ho entendran. No, no, en sèrio. No, que l'afició de Pío és increïble. Ja, ja, ja. Puro pinche, no? Buah, és que tenim una comunitat. O sigui, jo tu, crec que és la millor afició de tota la Disney. Quants seguidors creus que t'han pujat d'Instagram? Així. I tu sense donar-li bol, I jo no dono bol, per això. Jo què sé, igual abans tenia 2.000 i poc i ara tinc 5.000 i algo. I si donessis mitja bola? Si bueno. Donessis mitja bola o pengés 1.000 fotos de la Queens i tal, molt bé més. Però ja us dic, jo crec que Pío té una comunitat increïble. Sí, o sigui, sí, jo sí. Me'n vaig adonar el dia que vam jugar al Sant Jordi, mm-hmm. La gent... O sigui, m'he fet més famós amb un mes a la Kingdom que em deia un salt d'euro. Ja, ja, ja. És que veus això també? No, que no quería. Jo dic que em coneguin com a futbolista de l'Europa. Ja, ja, ja. Però bueno, és el que té, és el que té que el... O sigui, és tot el que ha muntat el Gerard Piqué, pues, és el que té, i et demana fotos la gent, t'escriuen 1.000 missatges... No, no, us donaré bola, així tindreu organitzacions dels mexicanos. Molt bé, doncs res. Gràcies i ens veiem un altre. Adéu! Adéu!